Bona tarda a tothom. Si ja ha funcionat correctament, començarem aquesta compareixença de l'equip de govern. Primer de tot, donar-vos les gràcies a tots i a totes, als salranencs i als salranenques, perquè durant portem unes setmanes complicades i realment en general el comportament i el civisme de la majoria de la població ha estat molt correcte. En especial donar les gràcies als nens i nenes d'aquest poble que porten moltes setmanes sense poder sortir de casa i sabem que és difícil, han fet un esforç, les famílies també, però estem segurs que això s'acabarà solucionant i, com sabeu, en breu podran sortir, encara que sigui una estona, a passejar. També des d'aquí enviar una abraçada a totes les famílies de persones que ens han deixat aquestes darreres setmanes i que no s'ha pogut celebrar les seves despedides per la situació que vivim. Enviar-los una forta abraçada a familiars i amics. I per últim, donar també les gràcies a tot el personal sanitari, a tots els cossos de l'administració pública que estan vetllant perquè tot surti bé, i donar les gràcies a tots els treballadors i treballadores que també fan possible que els comerços estiguin oberts, que els aliments arribin als municipis, que els nostres carrers estiguin nets i se'ns emportin les deixalles cada dia. Bé, no em voldria deixar ningú, a tots els treballadors i treballadores que encara continuen treballant dia a dia per garantir que tot funcioni el més bé possible. Explicar-vos dades, penso que són importants en aquests moments, que aquesta crisi sanitària ens està portant a una crisi econòmica i social. De fet, més que ens hi està portant, ja la tenim aquí. En aquestes últimes setmanes a la nostra comarca, el Gironès, hem patit prop de 2.350 ERTOs. Això vol dir que unes 16.500 persones estan afectades per aquests ERTOs i per tant estan a l'atur. I evidentment aquí també cal sumar-hi totes aquelles persones autònomes, que en són moltes i de molts àmbits, que també han vist afectada la seva vida laboral, igual que els comerços i tot tipus d'empreses. Pel que fa al nombre de casos del coronavirus, hem de dir que a l'ABS de Celrà, l'àrea bàsica de salut, que és la que conformen Celrà i els diferents pobles del voltant, en l'actualitat tenim 32 casos diagnosticats, 23 dels quals són al nostre municipi, a Celrà. És a dir, són persones que els han fet el test i que han donat positiu. Algunes d'elles ja l'han superat. Per desgràcia, algunes de les persones són difuntes i d'altres estan o són asimptomàtiques, és a dir, que han patit el virus però no els ha afectat, i d'altres l'estan passant ara confinades a les seves llars. Dir que hi ha hagut un increment però no és molt significatiu, és a dir, sí que cada setmana hem notat un petit increment de casos, 2, 3, 4, però hem de comptar que precisament aquesta darrera setmana s'estan fent molts més de testos a les residències de gent gran, en els cossos policials, en els sanitaris, i això fa que realment al fer més testos apareguin més casos, però això no vol dir que siguin casos greus, sinó que són casos que donen positiu. Bé, un cop donades aquestes dades, penso que és important que des d'aquí l'Ajuntament, com ja hem anat fent a través de les xarxes, a través de la pàgina web, de la ràdio, expliquem un breu resum, intentaré fer, de totes les mesures municipals que hem pres per combatre aquesta crisi sanitària. Dir que tot això i més hi donarem format revista digital perquè us arribi als vostres telèfons mòbils, a l'ordinador,
etc., perquè ho pugueu llegir molt més acuradament del que jo us explicaré, perquè si no ens hi estaríem molta estona. Com sabeu, doncs, des del primer moment, aquí a l'Ajuntament, doncs, es van prendre totes les mesures que ens anaven comunicant des de la Generalitat i des de l'Estat. Fins i tot ens vam avançar amb algunes mesures com tancar els parcs infantils. Encara no s'havia decretat el tancament de parcs infantils i a Celrà doncs, ja estaven tancats, perquè vam pensar que el que venia ja es veia venir que seria difícil de controlar i que tindria unes conseqüències a nivell de país i a nivell mundial bastant importants. El primer de tot, el que vam fer és garantir l'atenció ciutadana aquí al municipi. Aquest Ajuntament ha restat obert cada dia, de dilluns a divendres, en horari de matins. S'ha posat a disposició de la ciutadania un telèfon 24 hores, per quan l'Ajuntament no està obert, que la ciutadania pugui trucar, perquè entenem que en aquests moments és molt important que la gent se senti acompanyada i se senti segura. Per això hem posat a l'abast aquestes eines. També s'ha mantingut oberta l'oficina del porta a porta, un dia al matí i un dia a la tarda, en aquest cas el dimarts al matí i el dijous a la tarda, per garantir el correcte funcionament d'un servei essencial com és el de la recollida d'escombraries. I vam pensar que era necessari mantenir-lo obert per això, perquè de fet, com que estem molt més a casa, estan augmentant molt les tones de recollida d'orgànica, de plàstic, de paper, i per tant ens calia que el servei porta a porta continués actiu per garantir el màxim bon funcionament amb la situació que ens trobem. També ràpidament vam constituir el grup de coordinació, en aquest cas es diu Comitè Municipal d'Emergències de l'Ajuntament de Celrà, que és el que indicava el Pla Bàsic d'Emergències Municipal de Celrà, que es va aprovar fa anys per ple. I aquest comitè bàsicament són els regidors i regidores que podeu veure aquí, i també la secretària i tècnics i treballadors municipals, que són els que anem establint el dia a dia, a mesura que ens van arribant directrius d'altres institucions, anem establint el que hem de fer i que tot continuï el màxim possible endavant. Després, també l'àrea de comunicació va considerar molt important que, donat que tots i totes estaríem tancats a casa, potenciar molt les xarxes socials. Es van crear els canals de Telegram, de cultura, educació i esport, per mantenir a les famílies, a les persones que viuen soles, a tothom informada i amb recursos esportius, educatius, culturals, i també un telegram d'informació municipal que se sumava ja a la xarxa d'informació ja existent, el que és la pàgina web, el WhatsApp municipal, etc. I realment ha tingut una acollida molt bona aquests serveis, i hi ha centenars de persones apuntades a cada un d'ells i que van rebent diàriament la informació. També vam decidir, amb el sistema d'atenció ciutadana, que es poguessin realitzar tots els tràmits sense signatura electrònica, per garantir així que tothom del municipi pugui fer els seus tràmits necessaris, entenent que en un moment així complicat no tothom té la signatura electrònica i ara tampoc no és qüestió en aquests dies fer-la. Per tant, hem agilitzat i hem posat mecanismes per garantir que tothom pugui fer els seus tràmits. I s'han anat decretant les mesures necessàries sempre per garantir l'obertura i la seguretat, per exemple, del mercat municipal dels divendres. Altres llocs han preferit suspendre, nosaltres vam preferir articular-ho de tal manera per garantir que es continuï fent amb unes mesures de seguretat. I també, com heu vist, hem potenciat i molt l'àrea de comunicació, l'àrea de cultura, hem potenciat molt el canal de ràdio municipal de Celrà com a canal d'informació directa, però també amb nous continguts, amb nous programes, per convertir-la en un espai de relació ciutadana i fins i tot
per compartir celebracions, aniversaris dels nens i nenes o dels més grans fins i tot, o activitats del poble, no?, que ens ofereixen, per exemple, cada nit doncs, els masovers del poble, no?, i que més tard, per exemple, en Dani doncs, us explicarà les activitats del Sant Jordi o les activitats que es faran doncs, per la festa major. Mesures de caràcter sanitari. El que hem fet és una planificació del servei de neteja municipal. És un servei que actualment, més enllà de netejar, el que fa és desinfectar, en especial doncs, els espais públics més freqüentats, entenem doncs, al voltant del CAP, al voltant dels comerços, la residència de gent gran, l'Ajuntament, bé, doncs, tots aquests espais que evidentment doncs, són molt usats doncs, aquests dies. I també doncs, vam adquirir material per poder elaborar 3.000 mascaretes en un moment doncs, que el nostre CAP, no, els sanitaris, la gent doncs, que vetlla per la nostra salut, doncs, van quedar sense i vam fer una campanya, vam comprar aquest material, vam fer una campanya a través de les xarxes i van aparèixer doncs, moltes persones voluntàries que van fer doncs, aquestes 3.000 mascaretes que es van repartir doncs, pels CAPs, per residències geriàtriques, per policia, per tot tipus de serveis doncs, essencials i també per persones del municipi doncs, que la seva família no en tenien cap o gent doncs, especialment sensible que té factors de risc doncs, per agafar doncs, aquest coronavirus. Donar-los les gràcies a tota aquesta gent voluntària, que són també les persones que ara mateix estan elaborant doncs, aquestes mascaretes reutilitzables de cotó que repartirem a partir del dilluns, no?, pels infants del poble de 3 a 10 anys per garantir doncs, una mascareta reutilitzable i més adaptada a l'edat d'aquests nens i nenes, i recordar que la resta de la població amb la targeta sanitària pot anar doncs, a la farmàcia i li donaran doncs, aquesta setmana una mascareta i després en principi podran anar-hi tornant cada setmana, almenys la setmana que ve, a buscar doncs, una mascareta que ens proporciona doncs, a la Generalitat. A partir d'aquí doncs, també l'àrea de medi ambient va establir les normes sanitàries de seguretat en el sistema de recollida de deixalles porta a porta, que també es va transmetre a través de les xarxes a tota la població. El fa un seguiment telefònic als domicilis amb persones diagnosticades amb Covid-19 per fer doncs, el seguiment del seu estat, necessitats, informar-los també de la normativa especial del porta a porta i no tots els casos són confirmats, també hi ha doncs, casos que són senzillament confinats perquè tenen símptomes, també els hi garantim, si el necessiten, doncs, el servei d'assistència que els anem a comprar productes de primera necessitat o farmacèutics per garantir que aquests 15 dies que han d'estar a casa confinats doncs, tinguin tot el necessari. I ens mantenim doncs, en contacte telefònic amb el CAP de Celrà, l'àrea de salut, i amb la residència geriàtrica per anar fent un seguiment de com està el municipi i les necessitats doncs, que puguin anar sorgint. Mesures de caràcter econòmic. Doncs, com sabeu, hi ha hagut una flexibilització del calendari del contribuent per ajornar doncs, tots els pagaments que s'havien de fer doncs, en aquestes properes setmanes. Segurament ara doncs, hi ha el nou calendari fiscal, està penjat a la pàgina web, però hi poden haver nous casos perquè com que l'estat d'alarma doncs, es va allargant, podria ser doncs, que aquest calendari fiscal el tornem a canviar i a retrasar. Però si algú vol mirar, doncs veurà que hem allargat els períodes de pagament tant per voluntària com per quotes fraccionades que estan domiciliades. I anirem informant, si realment hi torna a haver un altre canvi, doncs ho tornarem a informar. Com a Ajuntament el que sí que hem garantit és la continuïtat doncs, de tota la contractació pública, de tots els serveis que teníem i garantir doncs, el pagament puntual de totes les factures a tots doncs, els proveïdors nostres per facilitar això, no? que els autònoms, que les empreses, que els comerços que treballen amb nosaltres doncs, tinguin liquiditat.
Com sabeu, doncs, de seguida també van tancar les escoles Bressol, Trapelles i Gínjols, que són municipals, l'Escola Municipal de Dansa, l'Escola Municipal d'Art i totes les activitats esportives municipals. Evidentment, doncs, es va decidir que no es cobraria el rebut dels imports següents fins que no reprenguem les activitats. No té sentit cobrar un servei no prestat i que els 15 dies doncs, cobrats d'aquests serveis doncs, es retornaran amb el pròxim rebut o en el cas doncs, de petites coses doncs, es podran retornar doncs, amb el propi servei doncs, amb un augment d'hores. Però, per exemple, doncs, les escoles Bressol sí que farem doncs, un retorn amb el pròxim rebut i si no hi ha pròxim rebut perquè l'escola doncs, ja no s'obre aquest any, doncs després ho parlarem individualment en cada família i els hi farem el retorn doncs, a la família. El rebut de les escombraries es va decidir doncs, fer una rebaixa de la taxa dels residus dels comerços i establiments doncs, que per l'estat d'alarma han vist doncs, truncat la seva obertura i han hagut de tancar. Per tant, aquí doncs, se'ls farà una regularització perquè no paguin el que no utilitzen, al igual que la taxa d'ocupació de la via pública, no? Que en aquest cas són les terrasses, tampoc els hi cobrarem perquè no té cap sentit doncs, que els hi cobrem doncs, una cosa que per desgràcia doncs, no poden fer. També doncs, s'està treballant doncs, per fer un pla doncs, de reactivació econòmica per al teixit econòmic. Un cop superem la crisi haurem d'estudiar a quins sectors ha afectat més i a partir d'aquí doncs, començar a treballar doncs, per recuperar el més ràpid possible doncs, la normalitat en tots els sectors econòmics. També, doncs, com ha informat l'ACA, el rebut de l'aigua, això és d'aquest mes, a partir d'aquest mes, d'abril i maig, es veurà reduït un 50% el que és el cànon de l'aigua de l'1 d'abril al 31 de maig, i això serà per tothom, per tots els domicilis, per les activitats econòmiques, indústries, ramaders, etc. I això doncs, ho veurem en la següent factura. Mesures doncs, de caràcter social, doncs, el que tenim clar és que s'ha d'ampliar la partida per ajuts doncs, destinats a persones i famílies, i això doncs, per permetre'ns doncs, garantir el subministrament de productes de primera necessitat doncs, a les persones que ho necessitin, no? A les persones que ho necessitaven i a les noves persones que a causa d'aquesta crisi doncs, han perdut la feina, tenen doncs, problemes econòmics perquè doncs, estan cobrant molt menys o encara fins i tot no han cobrat, no? Com alguns, sobretot autònoms o treballadors que els van apuntar doncs, a l'ERTO massa tard i això ha retrasat doncs, el cobrament. També, doncs, com hem fet sempre, doncs, podem complementar i complementarem doncs, el que donguin altres administracions supramunicipals, que és la seva feina, no? En ajuts doncs, a lloguers per a famílies doncs, que no puguin doncs, pagar-los. No? També doncs, s'han proporcionat doncs, als infants doncs, que tenen beques menjador a través doncs, de l'àrea d'educació d'aquí al municipi. Se'ls ha fet arribar doncs, a totes aquestes famílies les targetes Moneder, que la Generalitat de Catalunya va recarregant cada X setmanes doncs, per garantir que aquests infants, aquests nens i nenes doncs, que tenien les beques escolars les continuïn tinguent. I l'altre que estem treballant amb l'àrea d'educació també i serveis socials és per garantir doncs, la connectivitat a les famílies doncs, que no tenen internet i que de tercer, de primària fins a cinquè doncs, no tenen connexió, com que el Departament d'Ensenyament ha prioritzat de sisè de primària cap amunt, doncs l'Ajuntament ens hem fet càrrec d'aquesta franja de tercer i cinquè, perquè considerem doncs, que el Departament doncs, els ha deixat, no? Els ha deixat de banda, i amb les escoles, no? Que s'hi treballa doncs, constantment, doncs, es va acordar això, que de tercer i cinquè doncs, buscar solucions per a aquestes famílies. També doncs, es fa setmanalment un seguiment i avaluació doncs, de l'estat de les persones grans del municipi, les que tenen doncs, servei de teleassistència, també doncs, totes les persones grans del municipi de més de 70 anys
que així ho volen, doncs els anem trucant més o menys setmanalment des de l'Ajuntament per veure com estan, si necessiten qualsevol cosa, per saber doncs, que l'Ajuntament estem al seu costat per si ens necessiten. I evidentment doncs, tenim el telèfon que abans us he comentat, que és un telèfon que està a disposició també doncs, de totes aquestes persones doncs, grans que viuen soles o que no disposen de xarxa familiar perquè no quedin soles i perquè no els hi falti doncs, de res. I així doncs, continuem garantint el seguiment dels casos de tot tipus, no? I de totes les edats. També amb el que fa amb els serveis funeraris doncs, vam establir els preus màxims pel servei, tant per incineració com per d'inhumació, entenent doncs, que eren uns preus abusius, que esperem doncs, que després d'aquesta crisi tampoc no retornin, perquè prou complicada és el dol com perquè després doncs, ens trobem que enterrament o incineració doncs, ens cobrin els que ens cobren, que és intolerable. I doncs, a l'àrea de salut i participació s'ha creat la xarxa de voluntariat, també de Celrà, per ajudar doncs, a les persones doncs, que tenen necessitats, per ajudar a fabricar material sanitari i pel que pugui anar doncs, arribant, que esperem doncs, que sigui poca cosa i que aquest servei no s'hagi d'utilitzar massa. També a nivell doncs, d'Ajuntament hem anat enviant les recomanacions doncs, que ens fa DIPSalut, un organisme doncs, de la Diputació, i ho hem fet en diferents idiomes, els quals doncs, es parlen aquí a Celrà, per garantir doncs, que la informació arribi doncs, a tota la població i a totes les famílies, no? Si no entenen el català i tampoc no entenen doncs, el castellà. També doncs, amb aquesta tasca ens ha ajudat la mediadora cultural, doncs, que ens serveix doncs, per enfortir la comunicació amb aquests col·lectius que tenen més dificultats doncs, en poder llegir doncs, el català o el castellà. A nivell de serveis socials s'ha continuat oferint el Servei Municipal d'Atenció al Domicili a les persones grans, que així ho han desitjat. Algunes prefereixen doncs, que aquest servei no hi vagi perquè tenen por que hi entrin persones a casa aquests dies, no? per no infectar-se del coronavirus, però els que sí que ho desitgen doncs, hi continuem prestant doncs, aquest servei. I l'Oficina Municipal d'Atenció a la Gent Gran doncs, fa arribar setmanalment diferent tipus de material per fer activitats doncs, a tota la gent gran doncs, que utilitzava l'espai Respir, els tallers de memòria, els tallers d'informàtica, de mòbils, etc. No? I a nivell de joventut, doncs, l'àrea de joventut ha continuat doncs, no presencialment, però sí telefònicament, doncs, el servei d'acompanyament als joves i a l'aula 2 i també doncs, als usuaris de l'aula d'estudis i el local jove, doncs, més o menys continuar doncs, tinguent aquest contacte en aquests dies, doncs, en aquestes setmanes de confinament. A nivell doncs, d'economia local, el que sí que tenim clar és que quan això acabi ja haurem de tenir preparada la resposta, per això doncs, ja estem en contacte amb l'Associació de Comerciants de Celrà, per això ja hem demanat a la Diputació de Girona que s'impliqui, perquè pensem doncs, que la resposta l'hem de preparar ja, l'hem de tenir preparada ja, perquè quan això acabi, doncs, fer una campanya per dinamitzar el comerç, els autònoms i les empreses del municipi per fomentar doncs, l'economia local. I a nivell cultural, evidentment, doncs, el que s'haurà de fer, ja que s'ha suspès doncs, els grans actes de la Festa Major i moltes altres activitats, el que intentarem és al màxim possible reprogramar doncs, el que sigui possible i els actes que venen no renunciar encara a ells. No? Pensem que encara tenim marge i que si doncs, aquest estiu, al juliol, doncs, podem gaudir doncs, de les diferents activitats que ja fem anualment, doncs, per ara nosaltres pensem que és millor mantenir-se i fins i tot algun acte doncs, que s'ha suspès en aquests temps, doncs, traslladar-lo cap al mes de juliol, si això al final doncs, és possible, no? Per no afectar més en
en el sector cultural, no? Que és un dels grans també sectors que es veu afectats doncs, per aquesta crisi sanitària, econòmica i social. Hem anat passant també amb totes aquestes informacions econòmiques totes les mesures que han pres les altres administracions, que de fet són les que han de garantir doncs, les ajudes econòmiques necessàries pels autònoms, pels treballadors i treballadores, per les empreses. Hem anat doncs, sempre enviant i reenviant, penjant-ho tot arreu, passant tota la informació, perquè entenem doncs, que era prioritari en uns moments tan complicats que la gent es va veure obligada a tancar, els bars, els restaurants, les perruqueries, les agències de viatges i moltes altra gent i moltes altres empreses i molts altres autònoms. Doncs era importantíssim la transmissió de tota aquesta informació per poder-se acollir a totes les ajudes públiques que han anat sortint i que en mica veiem que van resolent, encara que siguin minses, perquè això és així, són ajudes molt minses, però sí que en mica van arribant en tots aquests sectors més afectats. Més enllà d'això, això és un resum de tot el que hem fet, donar també en especial les gràcies a tots els treballadors de l'Ajuntament, sobretot els que estan al dia a dia exposant-se, que són les persones que tenim aquí a l'Ajuntament, a l'atenció ciutadana i les persones del servei de neteja i la brigada municipal, que cap dia han deixat de treballar per garantir al final els serveis de tots i de totes, que el poble estigui net, desinfectat, que el poble que puguem trucar, que algú ens respongui si tenim una pregunta, una necessitat, i tot això és d'agrair aquesta predisposició de totes aquestes persones que exposen la seva salut pel nostre benestar, i en aquest cas són els treballadors i treballadores municipals de l'Ajuntament de Celrà, i evidentment, com ja he dit al principi, n'hi ha molts altres, que aquests també ja els hem donat les gràcies anteriorment. Si us sembla, passaríem a en Dani, que us explicarà les activitats de Sant Jordi, que és demà, Sant Jordi, Santa Georgina, Gina, etc. i també les activitats de la Festa Major. I després reprendrem amb les preguntes que ens heu fet arribar o que ens aneu fent arribar. Moltes gràcies. Bona tarda a tothom. Una forta abraçada a tots els celranencs i totes les celranenques que ens esteu escoltant i que ens esteu mirant per les xarxes socials. Donar-vos molts ànims en aquests moments, ànims per continuar amb aquest confinament i el confinament aquest, el desgast que genera tant anímicament com emocionalment, doncs donar-vos molta força. Pel que fa referència a l'àrea de cultura, el nostre objectiu és tornar a activar aquest poble viu, aquest poble dinàmic, però que de ben segur el més important sigui que ens puguem trobar tots una altra vegada i abraçar-nos amb les mesures de seguretat i sanitàries adequades. Pel que fa referència a la programació del Sant Jordi, evidentment, igual que el de la Festa Major, són un conjunt d'accions que estaran molt dirigides pel que fa referència a tot el que és les xarxes socials, en base, evidentment, al confinament. Les activitats que demà estan programades són unes activitats molt diverses, des del principi, des de les 11 del matí, hi haurà una recomanació de llibres, que fa referència a Sant Jordi, després, això sí, convidar a tothom, a tots els serrencs i les serrenenques, d'engalanar els balcons amb roses i amb senyeres. Després hi haurà una programació de ràdio de Ràdio Celrà durant tot el dia. Hi haurà unes sardanes que també sortiran pel campanar de l'església, i també un concert d'havaneres a les 7. A 4:45 hi haurà l'hora del compte, i a les 8 hi haurà un magazín especial de tota la jornada. També hem organitzat un concurs literari que s'hi han presentat diverses persones, hi ha diverses categories, i demà hi haurà els resultats de tota la participació. Pel que fa referència a la Festa Major, ja
ja fa dies que es va anunciar que la festa major, com l'entenem, es suspenia, però en qualsevol cas, i potser des d'un punt de vista d'una manera simbòlica, intentarem conservar alguns tipus d'actes. Alguns actes que tenim pensats, més o menys serà el dijous al vespre hi haurà un pregó amb la Conxita, aquell personatge que ha sortit arrel del confinament i que és molt conegut i molt popular per xarxes socials. Després hi haurà diverses actuacions de DJs i també farem un concurs d'Instagram amb el Serrat, que vol simbolitzar el Serrat Sant Galant, i farem una crida perquè totes les persones puguin engalanin els seus balcons amb flors, i després farem un concurs d'Instagram. Després intentarem fer, si és possible, una cercavila de capgrossos a diferents barris a diferents dies, i també es farà un castell de focs artificials el diumenge dia 3 de maig. També voldrem recuperar, encara que sigui de manera confinada, el corretapes. Farem un concurs d'Instagram i convidarem el dissabte, dia 2 de maig, perquè la gent faci una festa amb música que nosaltres també posarem a través de la ràdio, i una sessió de DJs, i que farem un sopar amb tapes i farem un concurs sobre això. I després el diumenge intentarem fer una arrossada popular també confinada, i farem un concurs i repartirem alguns premis en base a quines són, si més no, les millors imatges dels arrossos que tots i totes presentem. I res més. I pel que fa referència també a una àrea que és l'àrea de cooperació, també caldria dir que des de l'Ajuntament farem una aportació a la Fundació de Lluita contra el SIDA amb la campanya aquesta del Jo em corono, i també farem una aportació pel tema d'això, de suport a la investigació, per veure si podem superar aquesta crisi sanitària el més aviat possible. Gràcies. Doncs ara, si us sembla, passaríem al torn de preguntes. Sí, ara contestarem a les preguntes que ens han arribat a través de les xarxes socials i de Ràdio Celrà. Començarem amb una que ens pregunta si hi ha molta gent infectada a Celrà. Bé, aquesta ho repetirem, ho hem explicat a l'inici, però ho repetirem per si algú s'ha connectat més tard, però en aquests moments a l'àrea bàsica de salut de Celrà, que comprèn els diferents municipis que tenim al voltant, hi ha un total de 32 persones que han donat positiu, 23 de les quals són en el nostre municipi, però això són casos des del principi fins ara. És a dir, alguns d'aquests casos han passat el coronavirus i ara ja estan sants, ja surten al carrer, ja van a treballar, ja ho han superat. Altres ho estan passant en aquests moments i, per desgràcia, també en algun cas ens han deixat aquests dies. Per tant, parlem de 23 casos, són pocs però són molts, no baixem la guàrdia, que tothom continuï complint sobretot aquests temes sanitaris, d'anar-se a netejar les mans, portar guants, o si no portes guants és això, molta neteja de les mans, si podem portar mascaretes sobretot en els espais tancats, en supermercats, en comerços, al lloc de feina, no sé si en llocs molt tancats, mantenir les distàncies entre nosaltres, com veieu aquí, són coses que són molt importants per aconseguir no només frenar el coronavirus, sinó que comenci ja el decreixement i en breu puguem estar tots més tranquils i tranquil·les i sortir al carrer i tornar a una certa normalitat. Ara una pregunta per l'àrea d'educació. Pregunten si des de l'escola Bressol tenen previst fer algunes activitats online pels nens i nenes. Sí, bona tarda.
Agrair primer tota aquesta pregunta perquè ens dona una mica la possibilitat també no només de respondre-la sinó d'explicar la tasca que s'ha estat fent des de les escoles bressol. Des del primer moment en què es van tancar les escoles bressol vàrem creure imprescindible fer una reorganització de tasques i coordinar tots els equips educatius que durant aquestes primeres 3 setmanes de confinament el que han estat fent és treballant per parelles via telemàtica i organitzant el que seria la formació de l'any que ve, ja previnguent que així podrem estalviar una partida econòmica que ha d'ajudar a reforçar tota la necessitat social que segurament sorgirà d'aquesta crisi. Per altra banda, també s'ha estat elaborant tot el que és la documentació interna que normalment es feia l'última setmana de juliol i a causa d'això no hi havia casal d'estiu, de tal manera que quan tornem a la normalitat i esperem que al juliol pugui haver-hi casalet, tot i que no ho podem garantir ni assegurar, aquest casalet pugui durar tot el mes de juliol perquè part important d'aquesta tasca de treball intern ja s'hagi realitzat i així també puguem facilitar més la conciliació laboral i familiar. Ja referent a la pregunta que se'ns fa, explicar que hi ha hagut tota una comissió d'educadores, juntament coordinadament amb l'equip directiu, que han estat reforçant el blog, on hi han posat 3 tipus de publicacions. Primer, orientacions per a les famílies a través d'articles, de continguts que es creia que podien ser oportuns i que podien ajudar les famílies a viure el confinament d'una forma el més agradable possible. S'han penjat també propostes per poder realitzar amb la mainada a casa, per la gent, al igual que li puguin faltar idees o que les idees puguin enriquir una mica les que ja té. I després també s'han posat vídeos de les mateixes educadores de l'escola perquè els nens, a través de les pantalles, puguin tenir un contacte visual amb les seves educadores i mantenir el referent. També voldria assenyalar que l'equip directiu i l'Ajuntament ens anem reunint i ens anem coordinant i que tenim previst a partir de la setmana que ve reforçar tot el que és la comunicació personalitzada amb les famílies. Estem mirant de buscar els recursos tècnics més adequats per poder-ho fer absolutament amb totes les famílies i a partir de que puguem fer això també podrem rebre les propostes que les famílies ens facin i anar a fer retorn i una miqueta convertir el blog en el resultat d'un feedback entre les famílies i l'escola. Gràcies. Sí, i relacionat amb això també ens pregunten si aquest estiu hi haurà casals d'estiu, tant de l'Ajuntament com entitats privades, no? I si s'obrirà la piscina. Contestaré jo en relació a les activitats d'estiu, si un cas en Dani, l'alcalde, pot contestar a de la piscina, però més o menys la resposta és la mateixa. L'estiu, per ara, i en la situació que estem, queda molt lluny, i nosaltres ni tenim competències ni tenim el coneixement per assegurar el que hi haurà i el que no hi haurà. El que està clar és que allò que ens arribi i allò que ens permeti les instruccions que arribin des de l'Estat i des de la Generalitat, nosaltres farem tot el possible per poder desenvolupar aquestes activitats que creiem que més que mai són de vital importància. Amb això també ens arribarà una pregunta a l'Instagram, Albert. Si hi ha alguna previsió per a les portes obertes de les escoles? Sí, en relació a les escoles bressol, el que sí que podem dir és que s'està treballant en poder fer unes portes obertes virtuals i que un cop s'hagi presentat aquestes portes obertes, la idea és també obrir un espai de feedback per preguntes i per consultes que segurament irà en la línia d'aquest canal de comunicació entre les famílies i l'escola que ja hem dit que estàvem preparant. Les escoles de primària segurament aniran en la mateixa línia. Sí, Dani, si vols contestar referent a la piscina. Sí, com ha dit l'Albert, realment són cases molt similars un dels casals o la piscina. Dir que precisament avui hem fet una reunió tots els alcaldes i alcaldesses del Gironès, de la comarca, a la qual també ha assistit el president de la Diputació, el president del Consell Comarcal, el delegat del govern a comarques gironines i diferents directors generals d'educació, sanitat, etc. Aquí un dels temes que precisament aquest Ajuntament he preguntat és precisament sobre això, sobre la piscina i els casals, perquè ens ho veiem a venir i el que hem demanat és que no es precipiti tot. És a dir, el que no pot ser és que ens avisin 4 dies abans, a finals de juny, ens diguin que els casals hauran de tenir una ràtio més baixa i les piscines també. És a dir, tot això s'ha de preveure amb temps, els hem demanat que ho preveguin amb temps,
que s'estudien diferents escenaris i que els diferents escenaris ja a l'hora de que s'estudiïn com són, es preparin les respostes adients perquè no ens trobem, com sempre, els ajuntaments a finals de juny i que de cop ens diuen que les coses aniran per aquí. Penso que cal una planificació, cal pensar el dia de després, que és el que sí que fem als municipis, ja estem pensant en el dia de després què, com ens en sortirem, com tots i totes juntes, els veïns i les veïnes, els comerços, les empreses, els autònoms, com ens en sortirem, i pensem que l'administració supramunicipal sobretot també és la seva feina i que cal que aquestes directrius arribin el més aviat possible perquè nosaltres puguem fer una bona feina i donar una bona resposta a la ciutadania. Una pregunta per l'àrea de medi ambient sobre el porta a porta, que creuen que és molt antigènic anar pujant i baixant els cubells en els blocs de pisos i que si hem pensat alguna solució al respecte per evitar-ho. Sí? Bé, nosaltres el que recomanem és el que ja, com bé ha dit en Dani, hem anat recomanant per les xarxes, que és que a l'hora de manipular els cubells el que ha de tenir la gent és molt clar les mesures d'higiene i de seguretat. És a dir, quan anem a buscar el cubell ens posem guants, si és possible, l'anem a buscar i quan l'entrem a casa el desinfectem amb aquesta solució d'aigua amb lleixiu, de nou d'aigua i una de lleixiu i netegem el mànec. Si no tenim cap espai que doni l'exterior, com un balcó o una terrasseta, el podem deixar a l'entrada de casa. Clar, en principi, actualment la gent que viu en pisos té 2 cubells. El que no fa l'Ajuntament és anar a vigilar si la gent ha deixat un cubell al carrer o no l'ha deixat. Evidentment, es deixa el cubell el que no toca aquell dia i el puges a casa i fas l'intercanvi. Per tant, a la casa només tens un cubell a l'interior. De totes maneres, el que sí que hem anat recomanant és que la gent parli amb les seves comunitats de veïns i intentin trobar mesures com a l'entrada, si tenim un replanet, poder deixar els 4 cubells dels veïns, que els puguin deixar a la porta d'entrada, cadascú davant de la seva porta, que intentin trobar mesures si no volen entrar el cubell a casa. De totes maneres, si no tenen cap altra opció i l'han de poder entrar a casa, no passa res perquè amb aquestes desinfeccions d'aigua amb lleixiu el cubell queda net i desinfectat. Una altra pregunta respecte a com funcionarà el desconfinament dels nens a partir de diumenge. Bé, això se'ns fa molt complicat contestar-ho avui aquí, perquè si heu anat seguint les notícies hi ha un desgavell considerable. La Generalitat diu una cosa, l'Estat en diu una altra. De fet, aquí l'Ajuntament, aquest govern, ja havíem preparat i tenim preparat també un pla de desconfinament amb els nens i nenes del poble, amb uns camins segurs que els van batejar, que ens garantien uns camins que garantien que els poguéssim desinfectar cada dia, etc. Que teníem el nostre propi pla municipal, però bé, al final les directrius sempre venen de més amunt i ara mateix estem amb la gran incògnita de saber si serà el que diu l'estat espanyol o el que diu la Generalitat. Com sempre, nosaltres, com a consistori, el que demanem a la Generalitat és que decideixi ràpid quin serà. Si el que proposen ells, el que proposa l'Estat, però que ens donin una resposta ràpida, perquè el que sí que queda molt clar és que en principi és a partir del diumenge, d'aquest diumenge. I com sempre, els ajuntaments, si després hem de garantir camins segurs, zones habilitades netes perquè es pugui passejar, etc., necessitem un cert temps, perquè com tots i totes portem unes setmanes que moltes empreses no treballen i per tant no s'ha pogut fer absolutament tot. Per tant, nosaltres també demanem que hi hagi una rapidesa i si no, que ho deleguin en els consistoris, que seria el més normal del món. Nosaltres ja tenim preparat el nostre pla pels nens i nenes de cada zona, cap on podrien anar, camins segurs, senyalitzats, etc., per anar a caminar, per anar a passar l'estona, també a nivell familiar, de l'àmbit on vius, on te convius el dia a dia.
però bé, com sempre doncs, amb nosaltres no compten i entre ells es barallen. Val. Com controlarem l'obertura del confinament de la mainada i que la gent compleixi l'estona real que li pertoca de passeig? Esclar, això ens hem d'esperar a veure el sistema doncs, que ens proposen, no? Però al final el que més que apel·lar a qui ho vigilarà, que és complicadíssim, perquè esclar, evidentment parlem de moltíssimes persones, és a dir, centenars de persones, milers de persones, això és totalment incontrolable. El que una vegada més apel·lem doncs, al civisme de la gent, no? Com la majoria de la població fins ara, doncs, aquestes setmanes, tot i ser tot tan difícil i tan dur, doncs la gent està complint majoritàriament, però molt majoritàriament, doncs pensem que amb això ha de ser el mateix. Sigui quin sigui aquest pla de desconfinament, doncs el que demanem altra vegada és als ciutadans i les ciutadanes doncs, un compromís amb el poble, amb els seus veïns i veïnes, a fer-ho d'una manera correcta i sense posar-se en risc a ells ni a les altres persones. Per tant, nosaltres confiem plenament en la població de Celrà, que sigui doncs, el sistema que sigui, doncs ho farà el més bé que pugui, i també nosaltres posarem tots els recursos per ajudar, per desinfectar i, si cal, doncs, també per vigilar. Com farem el repartiment de les mascaretes per infants menors de 10 anys perquè arribin a totes les cases? Això doncs, a les bústies, tal com ha informat doncs, amb les xarxes, doncs, es repartiran a les bústies de cada casa. Com sabeu, doncs, cada ciutadà o ciutadana d'aquest poble doncs, està empadronat a casa seu. Nosaltres doncs, tenim aquestes dades, sabem doncs, on viu cada nen i nena d'aquesta edat, i el que farem és, amb un sobre, doncs, si hi ha 2 o 3 germans, doncs tindran 2 o 3 mascaretes amb un sobre, si només és un nen o una nena doncs en tindran un, i a partir de dilluns doncs, es repartiran doncs, a cada bústia de cada persona. Clar, aquí que sí que quedi clar que si alguna persona no està empadronada a casa seu, ha canviat de domicili i no ha fet un canvi d'empadronament, o viu a Celrà però no està empadronat, l'Ajuntament no en té constàncies. Si la gent canvia de casa i no ho notifica, o l'Ajuntament o algú viu aquí en una casa, en un pis, i no ho notifica, nosaltres no ho sabem. Per tant, aquestes persones, si no truquen o envien un correu electrònic o un WhatsApp i ens ho diuen, evidentment doncs, per aquestes cases no hi passarem, perquè per nosaltres no consta que hi visqui cap nen o nena d'aquesta edat. Val, i en principi ja està tot. No sé si Ràdio Celrà té alguna pregunta. Sí que ens tornen a fer incís amb el tema dels cubells al porta a porta, no? Que hi ha blocs de pisos que són molts pisos i no tenen un lloc on deixar-ho, i crec que podem contestar que ens podem posar en contacte amb ells i estudiar quina és la millor situació. No? Sí, de fet, això és el que ha anat fent l'educador ambiental, que nosaltres ja és el que hem anat fent. L'educador ambiental el podeu trucar a l'oficina del porta a porta, que com bé ha dit en Dani, ell està treballant cada dia de la setmana i a més fa atenció al públic els dimarts i els dijous. El telèfon és el 972 49 46 50 o fent un correu al portaporta@celrà.cat, i en tots els casos anem a veure els edificis i anem a buscar solucions. Jo dic que l'important és que la gent pugui primer parlar amb la comunitat de veïns i intentar trobar solucions, i si no se'n troben, nosaltres com a Ajuntament i el servei porta a porta pot anar allà i pot intentar trobar qualsevol solució que s'adapti. Jo aquí afegiria que entenc que l'empresa, com qualsevol empresa, també deu prendre les seves mesures. Vull dir que la població, el ciutadà i la ciutadana està tranquil. L'empresa que presta el servei també pren les mesures necessàries per garantir que no transmetre, no entenc. Sí, o sigui, en aquest cas hi ha un reforç a més de personal actualment, perquè com bé has dit, Dani, hi ha un augment de lo que són la recollida de cubells i de tones de residus, però de les persones que estan treballant, de tots els operaris que porten cada dia i que són els mateixos i que van amb els EPIs adequats, van amb mascaretes, van amb guants, van amb tota la roba adequada, no han tingut cap positiu ni han estat confinades, vull dir que en principi han pres totes les mesures i no hi ha cap risc. A més, les
persones doncs, que estan confinades a casa o en positiu, se'ls hi passen unes instruccions concretes. Sí. Això, jo volia fer la pregunta-resposta després perquè ningú l'ha fet, llàstima. Nosaltres ja vam també informar per xarxes que qualsevol persona que està confinada amb un positiu o amb un possible positiu, amb aquests possibles malalts, hi ha unes mesures especials per lo que és la recollida dels cubells. I així també evitem els riscos per les persones que treballen i per la resta de la població. Aquestes mesures és la persona que està confinada té un cubell a part on es posa una bossa i es va posant totes les restes, mai reciclada ni separada, sinó que totes les restes van en el mateix cubell. Quan s'acaba es tanca la bossa, evidentment amb les mesures de seguretat, amb els guants, es fica dins d'una altra bossa que es tanca hermèticament i la poses a dins de la bossa de la resta. En el cas que no hi hagi bossa de resta, la poses amb una etiqueta verda a sobre el cubell. Per tant, les restes d'una persona malalta o possible malalta mai entren en contacte amb el cubell ni amb les persones que els manipulen. Una última pregunta. En el cas d'una nena que fa 3 anys al maig, si també se li entregarà la mascareta o només s'entregaran els que hi hagin fet els 3 anys? Penso que, clar, aquests casos, la veritat, no ho tenim contemplat tot, però entenc que un nen o una nena que faci 3 anys ara, doncs entenc que sí que li donarem. Va parant, clar, és a dir, els que fan 3 anys... De fet, també cal afegir que... Els que fan 3 anys aquest any entren. Sí, val. I si no, que també es poden recollir les mascaretes al cap amb la targeta sanitària, que és una per persona, independentment de l'edat. A la farmàcia. Sí. Sí, a la farmàcia tothom que té targeta sanitària, independentment de l'edat, en pot anar a recollir una aquesta setmana gratuïtament, la setmana que ve també gratuïtament, o no ho tenim massa clar la setmana que ve, perquè això ve de la Generalitat. Aquesta setmana és gratuïta segur. I la pot anar a buscar tothom que té targeta sanitària independentment de l'edat. El que nosaltres vam veure i vam percebre ja fa dies és que la mascareta que envien no és molt adequada pels nens petits. Quan un nen ja és més gran, sí que es pot adaptar més fàcilment la mascareta aquesta que dona la Generalitat, però també és una mascareta que és reutilitzable, però no és la millor... És a dir, si tu vas a la farmàcia que et diuen que és d'un sol ús, però que es pot reutilitzar, la que regalen a la farmàcia, la pots reutilitzar tirant-hi unes gotes d'alcohol i deixant-la secar al sol, la pots reutilitzar, però no és el recomanable. Però donada la situació actual, que no n'hi ha, doncs el que es fa això. Aquesta que està preparant l'Ajuntament amb tot aquest grup de persones voluntàries, que els donem molt les gràcies, doncs seran també reutilitzables, es podran rentar amb aquestes solucions de lleixiu i aigua, penjar-les a secar al sol, si pot ser, si no, evidentment a dintre casa o com es pugui, o amb la secadora, i es podran anar reutilitzant dia rere dia, que al final són molt més adaptables. I les mascaretes es fan de doble capa, de cotó, de roba... Perdó, les mascaretes es fan de doble capa, de cotó, amb robes que poden ser agradables pels nens i les nenes, i s'hi deixarà una obertura que també repartirem a dins del sobre, una tela de TNT que vindrà a ser el filtre per les mascaretes. Però que en cas que arribi l'estiu o haguem d'anar amb mascareta, les puguin treure si han d'anar a passejar i no passin tanta calor. Bé, i en tot cas, si algú també ens podem equivocar i ens equivoquem, perquè som persones, vull dir, també hi ha sempre aquí, com sabeu, l'Ajuntament obert de 9 a 2 cada matí, i si no hi ha un telèfon a fora d'aquest horari, que podeu trucar i dir-nos, escolteu, a casa meu no us aneu descuidat, on heu passat, vull dir que cap problema, per això som aquí, i també si alguna persona no té targeta sanitària i no pot anar a la farmàcia a buscar-ne, pot venir aquí, també n'hi facilitarem una si no té targeta sanitària, i que l'Ajuntament per això estem aquí. I moltes gràcies a tots i a totes per escoltar-nos i fer que la vida del poble més agradable entre tots i totes, tot i les dificultats.
Doncs si no hi ha cap més pregunta, doncs ho deixem aquí. Més endavant doncs, anirem valorant si val la pena doncs, tornar a fer doncs, sessions com aquestes o amb els regidors i les regidores individualitzats per tocar temes més concrets i que els regidors i les regidores doncs, es puguin esplaiar més doncs, amb les seves àrees i explicar-se millor tota aquesta gran feina doncs, que es porta fent des que estem aquí confinats. Dir que, com sabeu, estem a la vostra disposició, que ens podeu contactar per correu electrònic, per telèfon, trucant aquí a l'Ajuntament. Estem a la vostra disposició, continuem amb tots els serveis que podem, des d'urbanístics fins a serveis socials, educatius, amb tot el que podem ho estem continuant i així ho preveiem fer i doncs, desitjar-vos doncs, una bona diada de Sant Jordi, Santa Georgina, Santa Gina, Santa Jordina i Sant Grau i Sant Gerard. I moltes gràcies.